A dansar, de Fermí Manteca. Vas venir com un peix un bon dia, molt ferit, i buscaves la mà que et donés un bocí d'energia i aquell aire que et fes respirar dolçament com un vell despertar i trobar un nou jorn d'alegria. El meu braç de l'Arós t'acollia, t'invitava altre cop a dansar. Vas alçar-te cofoi victoriós i l'amor aquest cop responia, mútuament, pas a pas, silenciós, des del dubte i la casa d'or. És la meva amistat que naixia amb la teva persona. Ets bo.